Amb les dades de divendres i el ritme de descensos dels darrers dies, semblava evident que aquest dilluns ja s'haurien baixat de les 100 persones ingressades per coronavirus. Però les dades del cap de setmana mostren que la recuperació s'ha frenat una mica quan es compleixen 2 mesos del primer cas de Covid-19 a la ciutat. En els darrers 3 dies, el nombre de contagiats per coronavirus ha baixat només en 6 persones. Ara n'hi ha 105. Ja només en queden 2 a casa en hospitalització domiciliària. Els 103 restants estan ingressats bàsicament a l'Hospital de Terrassa o a la Mutu de Terrassa, 57 entre tots dos, però també a l'Hospital i Residència Sant Llàtzer, 18, i a l'Hotel Terrassa Park. Aquest es manté com a hospital, tot i que les 14 persones ingressades ocupen ja només una cinquena part de la seva capacitat. A les unitats de cures intensives hi ha 14 persones ingressades, 2 menys que divendres. Entre el cap de setmana i dilluns han mort 3 persones, una cada dia de mitjana, situant la xifra de víctimes mortals en les 288. Són 155 tractades pel Consorci Sanitari i 133 per mútua, i d'aquestes, 6 de cada 10 tenien la residència a Terrassa. Pel que fa a les altes, en les últimes 72 hores se n'han donat 15 i el nombre total de persones recuperades és de 1.221. Les farmàcies catalanes han ampliat des d'aquest dilluns la dispensació a 2 mascaretes setmanals per usuari. Com a l'anterior fase, caldrà presentar la targeta sanitària per adquirir-les i hauran d'haver passat 7 dies des de la recollida anterior. Es recomana a les persones que puguin seguir a casa que no trenquin el confinament per anar-les a buscar. L'objectiu és donar prioritat a qui més la necessita per la seva vulnerabilitat o activitat laboral i evitar aglomeracions innecessàries. Des que va començar la campanya el passat 20 d'abril, ja s'han dispensat més de 3,8 milions de mascaretes del total de 14 que la Generalitat està fent arribar a les farmàcies catalanes de manera gradual. Si un usuari encara no ha recollit cap mascareta, la primera unitat és gratuïta i a partir de la segona i posteriors tindrà un cost de 0,76 euros. Aquest és el preu fixat per al Departament de Salut, sense que la distribució ni les oficines de farmàcia tinguin benefici. Si un ciutadà vol disposar de les mascaretes, la farmàcia li proveirà a preu de mercat si disposa d'existències. En el marc d'aquesta campanya s'ha elaborat un cartell amb consells sobre com fer un bon ús d'aquests elements, quan utilitzar-les, els passos a seguir per fer-ne un ús correcte i, finalment, les seves característiques. A més, es recorda que en cap cas l'ús de mascareta sanitària substitueix les principals mesures higièniques, com el rentat de mans freqüent o tapar-se la boca i el nas amb la cara interna del colze o amb mocadors d'un sol ús si tossim o estornudem, així com les mesures de distanciament social. Segurament poques han estat les ocasions en què ha tingut més sentit celebrar el Dia Internacional de la Infermeria com en aquest atípic 12 de maig de 2020. La pandèmia de la Covid-19 ha posat a prova el col·lectiu com mai ho havia fet en l'actualitat, demostrant que la seva vocació per tenir cura de les persones va molt més enllà del que molts coneixien i que són una peça clau del sistema sanitari. La infermeria ha aconseguit destacar la seva vocació. I encara anant més enllà, perquè hem aconseguit humanitzar cada moment del procés assistencial de les persones a les que hem cuidat. I aquesta manera de fer ho hem fet, a més, des d'una manera incondicional i en molts moments, en moltes ocasions, sense disposar del material de protecció adequat. El col·lectiu es mostra molt agraït pel reconeixement social que està tenint en aquests moments tan difícils i espera que ajudi a millorar les seves condicions laborals, incrementant els recursos humans i materials que permetin una atenció de qualitat i amb la màxima seguretat. Necessitem que aquest reconeixement social també es converteixi en un reconeixement per part de les institucions sanitàries, que això es reflexi en millores de contractes laborals, en millores salarials i que aquest reconeixement social no sigui puntual degut a aquesta pandèmia, sinó que aquest reconeixement social perduri en el temps. A l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa, la més antiga de Catalunya amb més de 100 anys d'història, ja treballen per formar les futures generacions per fer front a la Covid-19. Seran degudament preparats per quan vagin a la pràctica assistencial als diferents centres de pràctiques
i hagin d'afrontar aquesta situació, perquè creiem que aquesta no és una situació puntual, sinó que perdurarà en el temps i, per tant, els nostres estudiants han d'estar preparats en tots els, totes les dimensions per poder afrontar una situació complexa que es puguin trobar. Pel seu important paper en aquesta pandèmia, el col·lectiu es reivindica i demana formar part de les taules i comissions en la presa de decisions. D'aquesta manera, les infermeres i infermers volen tenir la possibilitat d'aportar la seva expertesa i formar part dels grups de recerca de caràcter interdisciplinar. El personal sanitari de Mutua Terrassa s'ha trobat aquest dilluns amb un regal sorpresa, les actuacions en directe de la cantant Jaume Homet i els joves músics de Vilanova i la Geltrú, Pol i Martí. El concert s'ha ofert des del terrat de l'edifici dels serveis corporatius de l'entitat. Com aquell nen que sap que tornarà. Tant els professionals de Mútua com els pacients l'han pogut seguir en distància a través dels edificis contigus i les finestres que tenien vista l'actuació. No hi han faltat els aplaudiments i les notes d'agraïment també des de l'UCI, un dels espais de l'hospital que ha viscut més estrès en les darreres setmanes. El colofó l'ha donat l'aparició sorpresa de l'actor Toni Albà, que ha delectat els espectadors amb una faceta poc coneguda d'ell, la de tenor. Albà ha interpretat una versió en català de la coneguda ària de Puccini, Nessun dorma. L'acte s'ha enregistrat i es difondrà per les xarxes el 12 de maig, el Dia Mundial de la Infermeria. Ha estat una manera de donar les gràcies a aquest col·lectiu, tan important des de sempre, i que des de l'inici de l'epidèmia està oferint un treball fonamental en la lluita contra el coronavirus. L'empresa terrassenca Hans Biomet SkyMedic distribueix a Espanya i Portugal tests serològics ràpids per detectar els anticossos de la Covid-19. És una de les quatre firmes, totes catalanes, que han signat contractes amb el Ministeri de Sanitat per proveir-lo de proves i altres materials per fer front a la pandèmia. Concretament, aquesta empresa local, que té seu al carrer Isaac Peral, ha importat 5.030.000 tests fabricats pel primer laboratori xinès, líder mundial en producció i venda de reactius de diagnòstic ràpid, i l'acord tancat amb el govern és de 38,7 milions d'euros. Principalment distingim dos tipus de test, el test famós PCR i el test serològic. El test PCR el que fa és medir les còpies del virus, la càrrega viral, i el test serològic el que fa és medir els anticossos. Hi ha dos tipus d'anticossos, l'IgG i l'IgM. El nostre test és el test de Wonfu, el que fa és medir els anticossos. I la diferència que té el nostre producte respecte als altres tests d'anticossos és que nosaltres medim els anticossos totals, no diferenciem entre l'IgG i l'IgM, i això ens permet tenir més sensibilitat a l'hora de detecció. La combinació de tots dos creiem que ara mateix és el moment de començar a fer-ho per detectar el pacient que té càrrega viral, el que ha passat la malaltia i el que realment està ara mateix immunitzat. És a dir, els dos testos a la vegada seria l'ideal per fer ara mateix. Amb una gota de sang, aquestes proves que han rebut el vistiplau de l'Institut Carlos III acrediten la sensibilitat necessària són capaces de detectar en 15 minuts si una persona és positiva o negativa. L'empresa terrassenca porta gairebé 5 dècades fabricant i distribuint productes de medicina i dermatologia estètica i cirurgia plàstica i ara s'ha reinventat per proveir al mercat de proves, mascaretes, equips de protecció, pantalles i gel desinfectants, aprofitant els seus contactes al mercat internacional. Ens hem reinventat del tot perquè el sector, amb les clíniques tancades, tot ha anat molt malament i llavors hem forçat molt
el tema sanitari. Les proves es comercialitzen des de fa un mes i mig. Fins ara s'han realitzat 800.000 tests ràpids dels distribuïts per aquesta empresa local, 260.000 en la darrera setmana. Entre el 22 de març i l'1 de maig s'han presentat a Terrassa 2.241 expedients temporals de regulació d'ocupació que han afectat 17.361 treballadors. 9 de cada 10 ERTOs han estat motivats per l'estat d'alarma pel coronavirus, mentre que un 10% ho han estat per causes econòmiques, tècniques, productives o organitzatives alienes a la Covid-19. Amb les botigues tancades des de fa 2 mesos, el comerç és el sector més afectat, amb un de cada 4 expedients. Si sumem l'hostaleria i la construcció, ja s'arriba a la meitat dels expedients. Les indústries manufactureres i les activitats sanitàries figuren en la llista de sectors més afectats. Per nombre d'empleats afectats, es mantenen els 4 primers llocs amb alguna lleugera variació: comerç, hostaleria, indústries manufactureres i construcció. Els segueixen les activitats artístiques, en 1.213 treballadors afectats, un 7% del total, l'educació amb 925 i les activitats sanitàries amb 549. Sabadell és la ciutat de la comarca amb més expedients de regulació temporal d'ocupació, 2.306. Els de Terrassa, tot i ser 65 menys que la cocapital, afecten 2.700 treballadors més. En tot el Vallès Occidental s'han presentat 10.235 expedients d'ocupació que han afectat gairebé 90.000 treballadors. En nombre d'ERTOs, Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya amb el 2,33% del total i per darrere de Barcelona i de Badalona i Sabadell amb menys població. En nombre de treballadors és la tercera al rànquing, superada per la capital catalana i per Martorell, on SEAT té la planta de producció. Tot i l'inici de la desescalada i la millora de la situació sanitària, des de l'Ajuntament de Terrassa es manté la neteja i la desinfecció de determinades zones de la ciutat amb afluència destacada de persones. Així, aquests dies es mantenen les actuacions de neteja extraordinària amb hipoclorit de sodi diluït a zones exteriors de mútua o als entorns dels centres d'atenció primària. D'altra banda, l'empresa municipal funerària de Terrassa ha estrenat aquest dilluns un nou lloc web corporatiu. La nova pàgina manté seccions relacionades amb la situació d'excepcionalitat en què es trobem arran de la Covid-19, com ara l'Espai del Record, una sala de vetlla virtual que recull la data de defunció, el nom i l'edat d'aquelles persones que no han pogut ser vetllades ni de moment acomiadades amb una cerimònia. Un altre espai recentment creat és el dedicat al dol en temps de coronavirus, amb un recull d'enllaços d'interès adreçat a ajudar les persones que fan processos de dol en aquests moments. L'Ajuntament també fa balanç de la Fira Modernista confinada. Milers de persones i més de 70 entitats i associacions s'han sumat aquest passat cap de setmana a les diferents activitats organitzades per recordar la celebració de la Fira a través de les xarxes socials. A més, de moment s'han presentat 480 fotografies a la 8a edició del concurs d'Instagram de la Fira. El certamen continuarà obert fins al 17 de maig. Les persones que han mort durant la crisi sanitària no han pogut tenir el comiat dels seus familiars, que no han passat el dol en circumstàncies habituals, ni vetlles ni cerimònies. Però a partir de la fase 1 ja es podran fer en formats reduïts. És per això que la previsió oferirà de forma gratuïta a tots els terrassencs, quan Terrassa entri a la fase 1, vetlles presencials i cerimònies amb capacitat d'un terç de l'aforament. Nosaltres, diguem-ne, un cop passi tota aquesta circumstància, contactarem amb tots els terrassencs per poder-los oferir que vinguin aquí i que puguin fer aquí doncs, la despedida, el comiat del seu ser estimat de la forma que ells vulguin fer-ho. Es poden portar vídeos, fotografies, podem fer, diguem-ne, lectura de textos, etc. I prepararem per cada un d'ells una cerimònia específica de comiat, siguin la previsió o no ho siguin.
La previsió també posarà a disposició dels ciutadans un servei de suport psicològic i un cicle de conferències sobre la Covid-19 i la situació que estem vivint. Ha sigut una època molt dura, probablement ha sigut la més dura que he viscut jo com a president de la Previsió i de la Rambla. Ha sigut inhumà. Les famílies han patit moltíssim perquè a molts d'ells se'ls van emportar de casa a l'hospital i no hi ha pogut haver-hi quasi contacte entre els fills, els nets i tot allò que es volien dir i tot allò que les famílies sempre en aquests moments últims de la vida es diuen uns als altres, doncs no ha sigut possible i això doncs, ha creat diguem-ne, una situació doncs, molt dura per moltes famílies. Esperem que aviat puguem superar aquesta fase zero i anar a la fase 1 per poder ser més humans i poder oferir a les famílies allò que necessiten. Fins ara només 3 persones poden acompanyar el fèretre en el moment de l'enterrament o la incineració. El Centre Parroquial Sant Cristòbal ha fet oficial la renovació d'Oliver Vallabriga per la pròxima temporada. El tècnic rubinenc, doncs, encadenarà la seva 5ª campanya amb el primer equip parroquial, les 2 primeres a la Primera Catalana i les 3 últimes a la Tercera Divisió, sumant un total de 130 partits en competició de Lliga. Tot i que el campionat de la regularitat s'ha donat per finalitzat abans d'hora per la pandèmia de la Covid-19, la Junta Directiva no ha dubtat en prorrogar el compromís amb Vallabriga. Recordem que en aturar-se la Lliga, Sant Cristòbal ocupava la 15ª posició amb 31 punts, fora de les places de descens directe, després d'una gran segona volta que va permetre als de Can Anglada sortir del pou de la classificació. El matrimoni Sant Cristòbal-Vallabriga, doncs, continuarà fins al juny del 2021 a l'espera de conèixer si es produiran o no molts canvis en una plantilla de la qual s'esperava més a principi de temporada, amb noms contrastats en categories superiors. També dependrà molt del nou format a Tercera Divisió, categoria que patirà canvis en 2 grups catalans per l'augment d'equips al no produir-se descensos i sí ascensos procedents de la Primera Catalana. Després de 2 mesos tancada, l'Acadèmia d'Operación Triunfo es torna a posar en marxa dimecres de la propera setmana, 20 de maig. El concurs de talents torna a la primera per completar la temporada que va quedar aturada per la pandèmia. Els 9 concursants que encara competien pel guardó disputaran les 4 gales que restaven per decidir el guanyador o guanyadora d'aquesta edició. El presentador habitual, Roberto Leal, conduirà els programes però sense públic i seguint els protocols establerts en recintes tancats. Tot i que ja ha començat la desescalada en alguns indrets, el Sobre la Marxa, el programa d'entrevistes d'Oriol Carreras segueix ben confinat. En les darreres setmanes, Carreras ja ha conversat amb un bon grapat de personatges vinculats a la cultura i també a la lluita contra el coronavirus, fent visible la tasca de moltes persones que sovint no es veu. Aquesta continuarà sent la tònica dels propers programes que s'emeten per Canal Terrassa i que quedaran penjats a les xarxes socials. Hi passarà la farmacèutica Laia Borja, la infermera Glòria Salvador, la cantant Jaume Humet, el meteoròleg Francesc Mauri, el músic Toni Ubach, des de Brussel·les el periodista Xavi Coral i tancarà la temporada el 29 de maig Guillem Voltor de Stay Homes, el grup sorgit del confinament entre membres de Doctor Prats i els Buhos. Voltor revelarà algunes de les interioritats de les cançons que graven cada dia en un terrat i que ja han fet la volta al món. Ens les aprenem de memòria, però també hi ha així de cançons que ens hem equivocat durant la cançó, però hem tirat endavant perquè tira, que aquesta està prou bé. S'ha d'arribar al final, clar. Exacte, i jo crec que la majoria de temes, a la primera que hem arribat al final i més o menys on sembla oc, hem dit, pues va, aquesta és la bona. I tira. Sí, no som super escrupolosos amb això, dient, bueno, va, està bé, aquesta és la bona. Aquest serà l'últim programa del Sobre la Marxa Confinats, després de 43 entrevistes que van començar el 30 de març amb Miqui Núñez, amb la voluntat que el quedar-se a casa sigui una mica més amable. O
O sigui, són... En plena commemoració pel 75è aniversari de l'alliberament de Mauthausen, la terrassenca Judit Paulí rememora l'experiència viscuda pel seu besoncle. En Juan Romero és, a l'edat de 101 anys, l'únic deportat espanyol que continua en vida d'entre els més de 7.500 presos de tot l'estat que van passar pel camp de concentració. Té una part molt bonica de reconeixement d'aquesta persona i del que va patir, i per l'altra hi ha tota la tragèdia del darrere, que és molt trist, no? Ara fa tres quarts de segle, aquell 5 de maig del 1945, el Juan Romero va viure en primera persona l'alliberament del camp austríac per part de les tropes nord-americanes. Bé, ho explica com una gran cosa, no? Que van arribar els americans i aleshores és molt curiós perquè en les fotografies del dia de l'alliberament ell surt amb una gabardina clara que es veu darrere la porta, no? Passa que, bé, jo crec que pesa més lo negatiu, no? Perquè si parles amb ell t'explica molt més les desgràcies del camp que precisament aquell dia, no? Durant un llarg període de 4 anys, a Mauthausen va realitzar-hi treballs forçosos pels estimbats de la pedrera i també construint carreteres. Finalment, el Juan va ser destinat a la unitat de desinfecció, una brigada formada per una dotzena de presoners que s'encarregaven de treure i netejar la roba dels deportats quan ingressaven al camp. Com algú que ha viscut això, tortures, en fi, de tot, pot refer la seva vida? Això és una cosa que em xoca molt, no? Que puguis refer la teva vida després d'això. És molt fort, jo trobo. Després de l'alliberament, el tio Juan se'n va anar a viure a un petit poble de França i amb un gran temor de traspassar la frontera es retrobava amb els seus familiars a Bourmadam. Jo agafava amb els meus pares, anava amb els meus pares, els meus avis, la besàvia, o sigui, la seva mare. Anàvem tots a Puigcerdà, passàvem la frontera i ens trobàvem a Bourmadam i passàvem tot el dia junts. Li deies de venir aquí a Catalunya a passar una estada i bé, es posava nerviós i d'això... Bé, és a dir, conseqüències físiques les ha tingut, de les pallisses, les tortures i tot el que va passant allà, no? Unes 200.000 persones van ser tancades a Mauthausen durant la Segona Guerra Mundial i més de la meitat hi van morir. L'antic camp d'extermini nazi és ara un dels espais de memòria més significatius de l'Europa central. 75 anys després de l'alliberament d'aquell infern, en Juan Romero és a dia d'avui l'únic supervivent espanyol que encara ho pot explicar. Doncs després de l'alliberament se'n va anar amb companys que també van anar a parar a aquesta part de França, a la Xampanya, i va estar treballant a la vinya. A la casa de Xampany viu de Clicquot Ponsardin, un molt bon xampany, per cert. I allà va conèixer la que seria la seva dona, van tenir 4 fills i allà va refer la seva vida. Cada dissabte al barri de les Fonts es veu sorprès per una música provinent d'un balcó del carrer Mossèn Josep Pons. Es tracta d'un concert de músiques variades que ofereixen des del seu confinament l'Oriol Ramírez i la seva parella, l'Oyuna Baturova. Si bé al principi van començar amb les versions clàssiques de músiques actuals que poblen els karaokes d'internet, més tard es van especialitzar i cada cap de setmana ofereixen músiques populars de tot el món procedents de Rússia, el Japó o de Catalunya. Doncs res, quan va començar el confinament vam parlar i vam dir, ostres, què podíem fer per ajudar la gent a passar una tarda diferent des d'aquí al barri. I com que la Lluna sap cantar, la Júlia sap ballar, jo faig el que puc, doncs bueno, vam posar els 4 altaveus que tenim, els 2 micros i tot plegat, i, bueno, i vam començar així buscant versions al YouTube i tot plegat. I bueno, vam veure que per les xarxes funcionava bé i vam dir, bueno, doncs va, tornem-hi. I quants en portem ja? Ja portem 8 concerts al balcó i, no, i ens miren no només les Fonts, ens escolten només les Fonts, també ens miren a Rússia, a Mongòlia, a altres països. Estats Units, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, estem sorpresos, però contents. I mentre dura el confinament, cada dissabte a les 7, un concert al balcó. Us hi esperem? Un concert el van dedicar a la música Disney amb la col·laboració de la Júlia, la seva filla de 10 anys. Música
Baturó va col·laborar en el grup musical Tons i Sons i també participa en diversos grups de música, com ara Les Habaneres, que proposa La Corranda. D'aquesta manera, Ramírez i Baturova han trobat en la música una forma d'alleugerir el seu confinament i també la dels seus veïns. Pel pròxim dissabte, a partir de les 7 de la tarda i abans dels aplaudiments als sanitaris, els dos terrassencs, que per les xarxes han arribat a una audiència de 10.000 persones, ja preparen una nova audició per almenys dues setmanes més d'anunciat confinament.